Bueno, pues este es el Music Master, que és un dels millors instruments que tenim en Collabo. És un instrument molt versàtil. Per exemple... Bueno, te pots ficar baixes, podem ficar instruments. Té semitonos, també. Pot gravar sons. Bueno, és en definitiva un dels millors instruments. El vam comprar a Oporto, ¿vale? En un supermercat en Nadal, ¿no? I aleshores, no, en Metamatics han trucat alguns altres instruments, ¿no? Per el tema del circuit bending i tal, però en aquest, al final, com era tan versàtil, vam decidir només trucar-li el que era fer una eixida de jack per a poder gravar-ho, ¿no? Algunes de les cançons que heu vist en Collabo i de les que hem fet en Collabo i en de Metamatics estan en les bases fetes en aquest instrument, ¿no? En les diferents... Pots fer quintes. I terceres. Terceres menors i majors. I quintes una altra vegada.